món cooperatiu de l'ara i la COP. Aquest pis s'ha fet massa petit per habitar-hi tots dos, cowboy. És l'hora que algú posi ordre en el sender del trasllat. Aquell que tingui el retolador més ràpid aplicarà la seva llei i preferències. Comptarem fins a 3. 1, 2... Calia comprar plantes rodadores per decidir pis? 3 de lloguer. De compra! Al centre. A la perifèria! Impossible posar-nos d'acord en res, cop. I el mercat immobiliari tampoc no ens ajuda a trobar el pis dels nostres somnis. Massa petit. És molt acollidor quan s'hi reuneix tota la família. Massa antic. El vintage es torna a portar. Mai passa de moda. Oh, és perfecte. A qui vull enganyar? No trobarem mai pis. Cop, a què estàs esperant? De què em parles? Encara no hem utilitzat el comodí de les cooperatives. És cert, ara! Sembla mentida que ho hagi de proposar jo. Calla, calla. En fi, vine amb mi. Anem a buscar pis a Suècia. A Suècia? Les cooperatives d'habitatge tenen l'objectiu social de facilitar l'accés a una residència o local en bones condicions als seus associats. Molt bé, però podem entrar ja a veure algun pis? Encara no sé què fem aquí. Oh, l'Sven! L'Sven és el llogater d'aquest pis. En els països escandinaus, fins a 1/3 dels ciutadans viuen en cooperatives d'habitatge gràcies al model de cessió d'ús. És així, Sven? En aquest tipus de cooperatives d'habitatge, el propietari del solar o la finca cedeix el seu ús durant un llarg període de temps. Aquest model, molt comú a Suècia, s'ha consolidat com una bona opció per accedir a un habitatge econòmic i de qualitat. M'equivoco, Sven? Per això estem a Suècia? És que aquí sou molt frescos. Us estalvieu en pis i en nevera, Val més que tornem cap a casa. Les cooperatives d'habitatge de cessió d'ús just comencen a existir a Catalunya. Aquí funciona des de fa anys la promoció d'habitatges cooperatius de propietat, on els socis en som els propietaris. Actualment hi ha més de 20.000 habitatges fets per gaudir-ne en règim de compra. Ara què fas? M'avergonyeixes? No vull caure al terra quan sàpiga el preu. De quina xifra estem parlant? A les cooperatives d'aquest tipus, els habitatges costen el que costa fer-los. Les hipoteques se situen entre els 300 i els 600 euros mensuals, pràcticament com un lloguer de caràcter social. Fantàstic! Aquest pis és perfecte! On hem de firmar? Això és fer negoci sense discussions. Esperis que encara no hem decidit qui es queda amb l'habitació gran. Què? Us ha agradat l'episodi? Si voleu més informació sobre les cooperatives, podeu visitar el web d'Aracop i els nostres comptes de Twitter i Facebook. Ah, i no us oblideu de subscriure-us al nostre canal de YouTube. Jo no m'ho perdria. També podeu continuar gaudint de les meves aventures. Les nostres aventures. Això, sí. Les nostres.